Bon dia, anem a fer uns estiraments avui de, per a que treballem la part de l'ombro, tant davant com darrere. Això pots practicar cada dia en casa, però si tens algun problemeta en els ombros o vols obrir-los, o simplement fa petits estirar l'ombro. Anem a donar unes pautes. Bé, podem fer-ho en la paret o en terra, val? Començarem en el braç a 90 graus cap a dalt, val? I des d'ací anem girant el tronc cap a aquest costat. L'altre braç el tenim flexionat, vale? I ens ajudem a girar. Ahí anem a estar 8-10 respiracions. I després anem a, al revés. Anem a alinear el colze en l'ombro i la palma de la mà cap a dalt. Intenta mantindre aquests 90 graus i en aquest estirament podràs girar una miqueta més. Important, mantindre el colze alineat, perquè si deixa que en el moviment la natura del braç és que va cap a baix, vale? Va cap a dalt. Aleshores he de corregir i mantindre aquesta posició. Aquest és millor fer-lo en terra perquè en la paret és un poc més incòmode el gir, val? Bé, ara anem a fer també... Continuem el braç en el mateix braç, braç dret, anem a creuar-lo, deixa que tot el pes del cos caiga i anem a estirar aquesta part externa de l'ombro. Des d'ací ajusta, intentant portar la cadera centrada, vale, que no se'ns alce de costat, sinó que tot el pes del cos ens ajude a l'estirament. El cabet es queda cap avall. I ahí respirem. I el quart, vinga. Estira't el braç, vale, però ara al revés. Aleshores, seguim en el dret, anem a anar girant i així podem veure el nivell 1, ¿vale? Així ens podríem quedar. Intente alinear el braç en l'ombro, ¿vale? També podria entrellaçar-los o obrint els dos o inclús puc flexionar les cames també i quedar-me ahí. Igual, 7-8 segonets, anem a fer l'altre costat, vale? Comencem en el braç, cap a dalt, anem girant el cos, vale? La cama contrària, l'ombro es queda baix, mantinc l'ombro proper de terra, respire, això ho podem fer tots els dies, i notarem molta millora si tinc algun problemeta en els ombros. Vale, exhale, torne i anem a portar ara el bracet cap a baix, vale? Per darrere, anem a posar-me a este costat. Vale, mantinguent ahí el colze alineat en l'ombro. Vaig girant, girant, girant tot el que puga. Exhalant, torne. Creuem el bracet esquerre. Deixe tot el pes caure cap avall. Vale, intentem que el pit també quede centrat. I
I per acabar, estos quatre estiraments anem en el braç de tara estirat, anem a anar girant, nivell 1, en queda així. Intenta corregir aquesta posició de la mà en l'ombro. Si puc, entrellace, estiret i gire la cadera. El cabet deixa que caiga pel costat sense forçar. Estire. Exhalant, torne. I aquests quatre estiraments podrien servir per al teu dia a dia, per a millorar la teva salut dels hombros. Ens veiem. Namasté.